Avui estàs en una jornada en la que s'intenta tornar a la normalitat. Els carrers de Polinyà del Xúquer estan començant a respirar després de passar una nit dolenta arran de la quantitat de litres que ha rebut per la pluja, també prop de 200 litres per metre quadrat a la població. Òscar Navarro, alcalde de Polinyà del Xúquer, va contar-nos com s'ha viscut. Primer que res, gràcies per atendre'ns. Hola, gràcies a vosaltres. Com s'ha viscut a la població concretament esta passada matinada amb aquesta tromba d'aigua? La veritat és que imagine que conforme vos hauran comentat en els altres pobles, pues, molta inquietud i la veritat és que en impotència, perquè sincerament quan passa això no pots fer res mentre s'està passant. Saps que cau aigua, més aigua a una velocitat molt alta que els clavegrans dels municipis no poden assumir i ja saps que n'hi ha punts del poble que com són més baixos de l'habitual pues que van a carregar i inclús afectar a vivendes particulars. Sabem també que durant tota la nit els treballadors municipals han estat traient aigua d'alguns dels domicilis. A hores d'ara encara es continua aquesta tasca. Sí, però en aquest moment sí que és cert que les vivendes particulars estan ja pràcticament, les que estaven afectades ja estan pràcticament totes en, no diria que en condicions, perquè al final han tingut una inundació fa unes hores, però bueno, que més o menys s'ha aconseguit ja treure l'aigua de totes i ara en aquest moment estem centrant-nos un poc més en les dependències municipals. Dependències municipals, també alguns domicilis, plantes baixes, però hi ha alguna zona destacada de la població que sí que s'hagi emportat la pitjor part? Sí, sempre n'hi ha dues zones que són les que s'emporten la pitjor part. Avui han sigut tres, però n'hi ha dos que són el passeig, la zona del Passeig Colón i la zona del carrer Venècia, que ja té aquest nom. Està clar perquè té el nom de carrer Venècia i que són zones molt baixes i que quan el clavegueran col·lapsa pues els genera problemes a algunes vivendes. En el cas del carrer Venècia i altres carrers, sobre ser problemàtic no ho és tant perquè són semisòtans i garatxos. En el cas de la zona del Passeig Colón sí, perquè al final entra dins de vivendes de persones. Les mesures de prevenció, si se poden dir així, ara tenim una treva, però bueno, la previsió és que tornen les pluges i sobretot per al cap de setmana. En la població, alguna mesura a tenir en compte i un missatge a la població? Pues a veure, intentarem tindre o repassar tot allò que podem, però és cert que al final en realitat és que els nostres municipis no estan preparats per aquestes quantitats d'aigua en tan poc de temps. Això és una realitat, però no és este municipi, és ningú municipi. És cert que l'avantatge és que vivim en una zona molt plana, que és cert que pot entrar en alguna vivenda, perquè és cert que pot entrar en alguna vivenda, però que normalment, i ja fa molts anys, no tenim mai que lamentar danys personals. I al final jo sempre ho dic, vull dir, lo irreparable és irreparable, mentre no tinguem res irreparable, tot l'altre és irreparable. Serà com podrem, hem viscut èpoques molt pitjors, en el 82, en el 87, i al final pues, tornarem a la normalitat sabent que més pront que tard tornarà a passar. Doncs moltes gràcies i que almenys aquesta treva ens doni un poc de respir. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Ja m'han escoltat. La pluja, que mai se sap com ha de caure ni a on. De tota manera, calma pel moment, així, a Polinyà. Que m'ho portes.